Encara que pugui semblar el mar alterat per la força del vent, no ho és. Es tracta del pantà de Darnius-Boadella aquest dijous 5 de març, una jornada marcada per la tramuntana que a diferents punts de l'Alt Empordà ha superat els 100 km/h. Així doncs, la tranquil·litat de l'embassament queda trencada en un dia on la virulència del vent aixeca onades que deixen aquestes imatges inhabituals.